10 i 10 minuts del matí. Segons les darreres dades publicades per la Generalitat i 9 dies després del retorn a les aules, a Catalunya hi ha 7 centres confinats i 1.843 grups en quarantena, el que representa un 2,56% del total. Estem parlant de 3.787 positius i 45.512 persones confinades des de l'inici del segon trimestre. Segons les previsions d'Educació, el creixement en les dues properes setmanes serà vertical, però tot i així el departament insisteix en que mantindrà les escoles obertes, diuen, sigui quin sigui el nivell de la pandèmia. Ferran Barri és responsable d'Educació del CSIF, la Central Sindical Independent i de Funcionaris. Ferran, bon dia. Hola, molt bon dia. Una bona decisió aquesta de mantenir les escoles obertes, sigui quin sigui el nivell de pandèmia? A mi el que em preocupa molt és això, el sigui quin sigui, perquè, a veure, estem veient unes xifres que ens posen, diguéssim, els pells de punta. Vull dir, és espectacular el creixement que està patint aquesta pandèmia en els últims temps, i més amb el possible rebrot que encara estem per acabar de veure de les festes nadalenques i les conseqüències que hagin pogut tenir. A mi el fet de que aquest sigui quin sigui em preocupa tant que, evidentment, si estem veient que hi ha centres tancats i confinats, és que la cosa està anant per uns camins bastant perillosos ja. I, evidentment, estem posant en risc la salut dels professors, del personal d'administració i servei i, sobretot, també de l'alumnat. Això és una cosa que no la podem consentir ni podem permetre. Ahir, Núria Cuenca, la secretària general d'Educació, atribuïa aquest creixement a 3 motius. D'una banda, l'elevat grau de contagis a la societat, també que fa 3 setmanes que no recullen dades per les vacances escolars i ara s'estan fent cribatges als centres. Això fa aflorar positius que no s'haurien detectat abans. Esteu d'acord amb aquesta realitat i tot i així demaneu el tancament? Evidentment, com més proves es facin, més possibilitats tenim de saber, evidentment, que hi ha positius que fins ara no s'havien detectat, la qual cosa també és molt perillosa, perquè totes aquestes persones no vol dir que no tenien la malaltia abans, sinó que estàvem convivint amb persones positives sense saber-ho i aquestes persones, evidentment, han pogut també multiplicar els contagis. Nosaltres vam apostar des del principi de l'inici de curs per una presència semipresencial i semitelemàtica. De fet, dèiem que podíem fer setmanes alternes d'alumnes als centres i setmanes que estarien a casa. D'aquesta manera esponjàvem molt les ràtios i fèiem que les aules estessin amb una presència molt inferior i per tant es poguessin mantenir molt millor les distàncies socials i les ventilacions fossin més efectives, i per una altra banda també garantíem que el professorat de risc pogués treballar telemàticament, perquè tenim molt professorat de risc que està a les aules ara i que tenen una possibilitat d'infectar-se o de patir la malaltia de forma més greu que la resta de companys i companyes. Llavors, clar, d'aquesta manera ho esponjàvem tot una mica i també donàvem una sortida a aquest professorat que ara o estan a les aules a trinxeres o estan amb un permís especial que no els permet treballar, i ells volen treballar. Portem molt temps amb aquestes persones sense poder fer classes també quan estan perfectament capacitades per fer-ho. Ferran, per tant, entenc que la reivindicació que fèieu continua sent la mateixa a dia d'avui. Ara s'estan fent cribratges. De fet, el Departament d'Educació va anunciar abans de les vacances de Nadal que quan es reprengués el curs se'n farien. S'han fet un total de 32.892 proves. Això és un 23% del total dels treballadors, dels 170.000, però en 2 setmanes, en principi, això haurà d'estar fet i només s'han detectat un 1,7% dels treballadors positius. Són test automostra. Això estàveu en desacord, però, a més, ahir van anunciar que després de que al gener es facin els mestres i els treballadors dels centres, es començaran a fer els instituts també amb automostra. Sí, nosaltres no som partidaris d'automostra. Nosaltres no som sanitaris, ni tenim els coneixements específics per poder aplicar o fer aplicar a l'alumnat aquests tests. Nosaltres entenem que el que és la presa de mostres, una cosa és el professorat que ho pugui fer, però a fer-li fer a l'alumnat, nosaltres que estem a peu d'aula i coneixem com són els alumnes, sabem que moltes vegades els alumnes amb això faran de tot, no? Hi haurà la típica brometa, hi haurà
el típic jo ara em trec el bastonet i li acosto amb un altre, que no seran tots els casos, però es donaran situacions. I sabem que hi ha situacions que no seran les més, diguéssim, adequades, no? I llavors nosaltres sempre hem dit que, evidentment, per alguna cosa hi ha el personal sanitari, que són els especialistes, els experts, els tècnics, que saben com fer totes aquestes coses. Millor això que res? Potser sí, però també hem de tenir en compte que hi ha certes dificultats i certs riscos, no?, amb tot això, com estem dient. I, per una altra banda, el que nosaltres tenim molt clar és que en aquest moment, amb les temperatures que hem patit, tal com hi ha hagut classes que han estat a 10 graus fent classe. 10 graus amb les finestres obertes per poder ventilar. Legalment hi ha una marca, no?, que no es pot passar. 17 graus amb una aula i 14 amb un gimnàs. Si estàs a menys d'això, et pots negar com a mestre a fer una classe i com a alumne a que te l'imparteixin. Pots fer-ho, però clar, com que les coses estan com estan, la gent té por de protestar, la gent té por de... Per això estem els sindicats aixecant la veu, no? En aquest cas sí. Tot i així van enviar un protocol perquè després de les vacances de Nadal s'apliqués un nou protocol de ventilació i així mantenir una temperatura raonable a les aules, combinant calefacció amb ventilació amb una dada de fred. No sé si s'està fent, si s'està mantenint, si s'està aconseguint. També hi ha moltes dificultats de vegades segons les aules. Vull dir, el que no podem és pensar que totes les aules, tots els centres i tots els llocs són iguals, idèntics, no? Evidentment s'estan fent coses i s'estan seguint, des dels centres s'estan intentant seguir tots els protocols que s'han marcat i que de vegades van canviant també, no? Però amb aquesta situació, ja dic, tan extrema de temperatures, falten sistemes de calefacció, perquè la calefacció normal, amb les finestres obertes, no està preparada per això. Fan falta estufes. Nosaltres el que estem reclamant des de fa molt temps són els filtres de filtratge, els EPA, aquests filtres que permetin, doncs, d'alguna manera, eliminar els virus que pugui haver a l'ambient, no? No sé com ho sentiu els sindicats i els mestres, Ferran, t'ho dic perquè esteu reclamant moltes coses des de fa molt de temps ja, gairebé un any, no tant perquè les aules es van tancar, però des del setembre la reducció dels grups bombolles, la ventilació, aquests filtres que em dius, que no es facin les automostres, però Educació va tirant pel dret. Exacte, aquest és el problema, que nosaltres ens trobem desemparats i el professorat es troba desemparat a les aules. Nosaltres estem reclamant des de principi de curs o d'abans, perquè des del mes de juny, quan ja es va decretar la retornada primera, que es va dir que amb el desescalament hi hauria alguns centres que ja ho van fer, que es va fer una mena de retorn al juny, ja vam alertar de totes aquestes circumstàncies. I ja vam alertar que quan vinguessin els freds això seria terrible. El fred, a part de que d'una manera, el virus aquest viu millor en condicions fredes que en condicions càlides. Nosaltres estem amb el sistema immunitari, no el tenim tan elevat, les defenses no tenim les defenses tan elevades quan fa fred que quan fa calor. A l'estiu, per exemple, la vitamina D, que amb els rajos solars i tot això, doncs ens posem morenos i tal, a part generem vitamina D i la vitamina D ens permet també tenir una defensa més alta amb aquest tipus de malalties. Vull dir, hi ha tota una sèrie de circumstàncies que a l'hivern és més desfavorable per nosaltres i més favorable pel virus. Teníem temps de preparar-ho tot això. I a més ens hem trobat amb un hivern d'aquells més durs que hem viscut en tota la nostra, diguéssim, vida. Llavors, a més, clar... Hi ha una altra qüestió que es va anunciar ahir, no sé què n'opineu, però sí que m'agradaria saber la teva opinió, Ferran, i és que Educació també ha fet arribar a les escoles les pautes perquè puguin organitzar les jornades de portes obertes per la preinscripció del curs escolar vinent. L'any passat no es van fer, aquest any sí que es volen fer, volen que siguin in situ. També han passat unes pautes d'un màxim de 10 persones, amb 3 professionals, quan no hi hagi horari lectiu. Què en penseu de que les preinscripcions enguany es recuperin tal qual? Mira, nosaltres, com menys presència externa tinguem dins dels centres, millor. És incrementar el risc. A veure, les jornades de portes obertes estan molt bé, són necessàries amb unes determinades circumstàncies, però per mi no són una prioritat absoluta. Puc entendre la prioritat de l'educació, la prioritat de l'ensenyament de l'alumnat, l'acolliment de l'alumnat, puc entendre moltes prioritats, però les jornades de portes obertes per nosaltres, per CECIF, no són una prioritat.
Llavors entenem que aquest any s'haurien d'haver mantingut, en aquest cas, doncs, no fer-les o fer-les d'una forma telemàtica. També es podien fer una presentació telemàtica cap als pares, podien fer moltes altres coses que no exigissin la presència de pares i mares en els centres. A mi em sembla que no està justificada. Hi ha una altra qüestió, una altra promesa que va fer Educació, va ser la de 300.000 dispositius electrònics per aquells alumnes que no tenen accés virtual quan s'han de fer classes online. De moment se n'han lliurat 15.510. Asseguren, però, que la resta s'entregaran abans que s'acabi el segon trimestre, que serà això el 26 de març. Però hi ha una altra preocupació que s'arrossega. Vam parlar amb la Marea Groga fa mesos i també denunciaven què passa amb aquells nens, amb aquelles nenes que no poden assistir a classe perquè són persones vulnerables o que tenen una persona vulnerable a casa i, per tant, s'estan perdent l'ensenyament. David, què va dir? Doncs ahir, Núria Cuenca, des del Departament d'Educació, parlava que estaven treballant en un nou document que està relacionat amb l'atenció domiciliària. Sí que és veritat que estem elaborant unes instruccions o un document per clarificar quan el departament ha de donar aquesta atenció domiciliària, no? En quins aspectes, sobretot tenint en compte la normativa i les necessitats que tenen els nostres alumnes. Famílies que compten amb persones molt vulnerables, també explicava el següent. En aquests casos el que farem és una avaluació mixta, conjunta entre el Salut i a nivell territorial i el Departament d'Educació. Salut analitzarà exactament quines són la situació de malaltia d'aquella família a la vista dels informes mèdics i ens comunicarà la seva decisió sobre si aquell nano pot o no anar al centre o si suposa o no un risc que hi vagi al centre. I remarcava un dels objectius del departament. L'objectiu principal és que tot alumne sa i que pugui fer-ho acudeixi al centre. Eren paraules de Núria Cuenca, secretària general d'Educació, que feia ahir. Què dius, Ferran? Bueno, pues que a mi em preocupa moltíssim també això, perquè aquestes persones... Estem fent un document, estem preparant, estem a punt d'entrar al mes de febrer, estem a 19 de gener. Per tant, entre que ho fem i no ho fem, i que ens hi posem i no ens hi posem, ja haurà passat el curs. A veure, tot aquest alumnat que està a casa hauria d'estar rebent, evidentment, i suposo que ho està fent perquè el professorat, jo sé que està molt implicat amb aquest tema, estan treballant des dels centres per aportar de forma telemàtica tota la documentació, diguéssim, perquè puguin estudiar, el que seria, es pugui treballar des de casa, no? Ara, el que em preocupa molt també són tots aquests xiquets i xiquetes que no disposen d'aquests ordinadors, no? Perquè si es van comprometre, a entregar... Això portem un any que ho sabem, portem molt de temps. Vam estar confinats des del març fins al juny, i en tot aquest temps vam estar veient que l'ensenyament telemàtic havia quedat per quedar-se, havia vingut per quedar-se. Vam veure que hi havia moltes mancances socials per part d'algunes famílies i de l'alumnat, evidentment, que feien necessari que hi haguessin dotacions de material per aquest alumnat que està en unes circumstàncies, diguéssim, desfavorables. Encara no ha arribat tot, ha arribat un petit percentatge. Estem perdent temps amb això, i amb aquesta pèrdua de temps sí que estem marmant el dret de l'educació d'aquest alumnat. Ferran Barri, responsable d'Educació de CESIF, Central Sindical Independent i de Funcionaris. Moltes gràcies, Ferran, per donar-nos a conèixer la vostra opinió. En farem seguiment per saber com evoluciona tot plegat. Gràcies. Gràcies a vosaltres, bon dia. Bon dia.